La teranyina diabòlica, per Adam Wolfire i Carles Cano. Coco era una xica que vingué del Japó, però no era japonesa. Semblava bonica perquè era alta i tenia els cabells cargolats i rossos, però també tenia dents de llop i mans de cocodril. Pareixia simpàtica i amable, però era d'allò més aspra i perillosa. Ben aviat, els companys de classe li agafaren por. En entrar a l'institut, un cercle invisible de seguretat la separava de la resta d'alumnes fera el que fera. No podia parlar amb ningú, ni tan sols aconseguia bescanviar la mirada ni amb cap alumne ni amb cap professor. Farta d'aquella situació d'isolament, un dia va decidir alliberar el seu instint més salvatge. Era divendres. El director havia anat a classe a passar revista. Tots els alumnes esperaven dempeus que el director se'ls acostara i es fera una ullada de cap a peus. La xica cocodril esperava pacient el seu torn al racó de classe. El director, en veure-la tan rosa, tan alta i tan bonica, assentia complagut fins que li veié les mans. De sobte, feu un pas enrere. La por se li va apoderar i no pogué contenir una riallada nerviosa. Fou l'última cosa que va fer. La xica cocodril va obrir la boca com ho faria un hipopòtam, li botà al damunt i se'l menjà d'un únic mos davant l'atònita mirada de la classe. Quan hagué acabat, es feu un colpet al pit i feu un rotet que ressonà per tot l'institut. Aquell dia, la xica cocodril va descobrir que la gent podia ser molt bona, molt més del que semblava un colp d'ull. També aquell dia va abandonar els estudis i se n'anà als Estats Units en un viatge que tenien programat des de quart. En principi era ben impossible, però n'hi hagué prou amb obrir dolçament la boca perquè el responsable de l'excursió canviara d'opinió. Els Estats Units era un país d'oportunitats on tot era possible. Aquesta cantarella li ressonava en el cap nit i dia. La llegia als anuncis i l'escoltava als guies turístics. Era com una mentida que tothom s'entestava a repetir perquè esdevinguera veritat. Un dissabte hi havia programada una visita al museu. Tot era extraordinari. La galeria de pintura contemporània era capaç d'immergir els visitants en un ambient de pau profunda. Tot havia anat bé fins que el director s'apropà al grup d'estudiants per saludar-los i no pogué estar-se de dir la tòpica dita que deia qualsevol responsable turístic dels Estats Units. La xica cocodril, en escoltar allò del país de les oportunitats, posà els ulls en blanc, va obrir la boca exageradament i feu un salt profund. Una altra sardina al foc, digué en veu alta mentre es feia un parell de colpets al pit. Un error. Aquesta vegada ensordidor fou el testimoni inequívoc de la seva visita a un país que li brindà l'oportunitat de menjar-se tot un director de museu davant milers de persones. Visca la democràcia! Diguem-ne que amb aquella vesprada hi hagué prou per captar l'autèntica essència dels Estats Units i va decidir canviar de país i de cantarella. Xina era el futur. Tothom ho deia i potser era el moment d'anar a comprovar-ho perquè aquesta idea d'obrir-se camí ella soles li estava agradant. Així que, sense pensar-se-ho massa, agafà el primer avió cap a Pequín. Ella també volia un futur, i quin lloc millor per a trobar-lo que al país del futur. I dins dels possibles llocs futuribles, quin millor que una companyia de microchips? Amb el seu fantàstic currículum falsificat de seguida va trobar un lloc de relacions públiques. El clima del país del futur li provava d'allò més. Havia renunciat a desfogar-se en públic i tot era pau i harmonia. Malauradament, hagué de mostrar la companyia a un grup d'estudiants. Després s'aproparen al poble del costat que tenia un castell molt xulo.
Era tan bonic, bell i guai que s'animava a passejar amunt i avall fins que li sobrevingué una gana incontenible. De sobte, començà a veure els estudiants d'una altra manera. Baixaren a les masmorres, tancar la porta i desfermar les seues mandíbules amb tanta espenta i tantes ganes que fins i tot es menjà el conductor de l'autobús. Després d'aquell tiberi, hagué d'anar-se'n a descansar a un poblet perdut dels Pirineus. Andorra, el país de la pau i dels centres comercials, era el lloc per a cercar la pau que tant li mancava. La hi trobà, però sense ningú per dur-se a la boca, s'hi sentia tan sola que va decidir fer una festa i ens hi va convidar. Després del que li va passar el director, cap de nosaltres tingué el valor de dir-li que no. I d'aquesta manera tan destrelletada, vam agafar un autobús cap a Andorra per veure la xica cocodril que ens esperava a sa casa tota famolenca. Aquest era el relat que m'havia eixit del tiró, quasi com si fos escriptura automàtica, sense haver-me parat a pensar en unes quantes incongruències. Com és que en menjar-se el director de l'escola ningú l'havia denunciat? I quan es va engolir el director del MoMA, com és que no aparegueren els EOS, l'FBI, la CIA i fins i tot els Men in Black per a fregir-la a tirs? Per no parlar dels xinesos, que haurien vist el vídeo que algun dels visitants del museu hauria pujat a les xarxes en directe i en saber dels estudiants desaparegut, o bé l'haurien trinxat i l'haurien venut al mercat de Wuhan com a menjar exòtic, o l'haurien utilitzat com a arma secreta per enviar-la a Taiwan a menjar-se la presidenta. Però bé, malgrat que era tan esbojarrat, tenia la seva gràcia i per això vam seguir endavant. I què feia ara Andorra? S'havia aficionat al formatge holandès o necessitava banyar-se a les instal·lacions de Caldes dia sí i dia no mentre se'n passava algun turista despistat? No, que estava esperant els seus companys de l'institut per a cruspir-se'ls i ells, com a corderets, havien agafat un autobús tots juntets i allà que anaven, contents i disposats a ser engolits per aquella xica que pareixia tan simpàtica, però no. Els havia entrat la descabellada creença que si no anaven a Andorra perquè se'ls menjara, es buscaria un per un i acabaria amb tots els membres de cada família. Creença no infundada, clar, perquè cadascú havia rebut la imitació a sa casa, de manera que sabia perfectament on vivien. Així que, imbuïts per un esperit familiar, solidari i altruista, preferien sacrificar-se ells abans que desapareguera tota la seua nissaga. El viatge a Andorra era llarg, i com que tots eren conscients d'allò que els esperava, al principi el silenci era sepulcral. Es podia tallar amb un ganivet. Però Pepa, la xerezada del grup, que sempre espaiava els acudits perquè desvetllava la sorpresa abans del final, en un moment va dir: «Us he contat alguna vegada el del paio que disfressa un cocodril de gos per a les baralles de gossos?» La riallada va esclatar i s'escampà com una onada per tot l'autobús. Fins que Jordi, el gòtic del grup, que tot hora anava de negre i tenia la pell més blanca que un examen de Miquel, que sempre es lliurava sense haver escrit una sola paraula, va dir: «Sí, vosaltres rieu mentre pugueu. Quan estem a la panxa de la malparida de Coco, no riureu tant. Allà, collons, eres més gafe que un cotxe de la funerària en un hospital», li digué Carolina, la massissa de la classe. «Jo calle si vols, però que sàpigues que tu seràs la primera, que encara recordo els ulls que posava quan et mirava. Ostres, no m'agradaria ser la primera, la veritat. De fet, no m'agradaria ocupar cap lloc en la fila. I què suggereixes?» «Jo? Res. Recorda que eres tu qui diu que tinc menys imaginació que una meva sorda. Pregunta-li a la Cervellet». En dir això, totes les mirades s'adreçaren a la primera fila de l'autobús on seia la Cervellet.
La servilleta era Carme, una friqui aficionada al cine clàssic que era pràcticament l'única de la classe que no es copiava els resums de les lectures del racó del Dropo i que era, de bon tros, la més llesta de la classe. Potser ella tinguera alguna idea. En sentir el seu clatell assajat per totes aquelles mirades, es va girar i quequejant va dir: Veureu, una vegada vaig veure una pel·lícula de Tarzán en blanc i negre en què s'enfrontava amb un cocodril. I què passa? És el papà? Preguntà Miquel. No, home, s'haguera acabat la pel·li al quart d'hora. Mireu, va agafar una branca i... Amb tot luxe de detalls, Carme la Cervellet es va explicar com havia solucionat Tarzán el seu conflicte amb el cocodril i van decidir que no perdien res per intentar-ho. Així que elaboraren un pla. Abans d'anar a casa de Coco, passaren per una ferreteria i compraren una picoleta o un piolet d'aquells antics amb el mànec de fusta i unes quantes coses més. Després es dirigiren a casa de la xica cocodril. Es quedaren flipant en veure on vivia. Un xalet espectacular amb un jardí enorme i dues piscines, una d'hivern i una d'estiu. Per descomptat, no sabien que l'havia aconseguit de vegades després de menjar-se la secretària de la immobiliària que el llogava. Es va rebre tota somrient amb aquelles dents esmolades que llançaven petits reflexos en aparèixer fora dels seus llavis. Havia preparat un esmorzar de repic amb el colze, a l'aire lliure, al seu jardí. Després de la salutació col·lectiva es va saludar un a un pel seu nom i lloant les virtuts de cadascú. Que guapa estàs, Carolina, que et veig, Jordi, cada dia més blanc. I tu, Pepa, tan graciosa com sempre. Ja veig que passes més temps al gimnàs que a classe, Miquel. I així amb tots i cada un dels companys. Però mengeu, deveu tindre gana després d'un viatge tan pesat, digué rellepant-se. Ningú no s'atrevia a ser el primer a inaugurar l'àpat per si el menjar tenia alguna droga en què adormir-los i no podien posar en marxa el seu pla. Però Andreu, el fartereta del grup, no es va poder contindre davant d'aquelles menjugues que tan bon aspecte feien i se'n passà 2 canapés de botifarra de ceba magioli i després uns altres 2 de pernil i formatge sobre pa amb tomateta. Una volta que tots observaren l'Andreu que seguia tan campant i que era capaç de deixar-los amb 2 pams de nassos i amb més fam que el gos de l'afilador, es van llançar en tromba a les taules com llops famolents. Coco es passejava per les taules somrient i fent bromes. Sense que ningú se n'adonara, sabia cruspir les bessones llopis, que eren tan tímides que no alçaven ni pols ni remolit, i que s'havien situat a la taula més apartada del jardí. Però clar, com havien previst, Coco no va poder resistir la visió de Carolina amb aquelles cames llargues i morenes, aquells braços fibrosos de tenista, aquella cabellera rosa que escarbolava amb la brisa i, sobretot, amb aquells fills com llimes a la primavera. Es col·locà darrere d'ella i va anar obrint aquella bocota engolidora. No pogué estar-se'n de tacar els ulls anticipant el mos deliciós que li suposaria a Carolina mentre seguia obrint les barres d'una manera descomunal. Miquel, que tot el que li mancava de cervell li sobrava de musculatura, havia estat triat per unanimitat per aquella missió i aprofitar el moment per col·locar-li en un moviment ràpid el mànec de la picoleta a la boca de manera que no poguera tancar-la ni obrir. En sentir aquella cosa que li tapava la boca, intentà traure-se-la amb les mans, però era el moment en què tots, inclosos els cambrers que servien l'esmorzar, es llançaren sobre ella amb cordes i cinta americana, li lligaren les mans i la boca amb aquell mànec que li impedia engolir. La posaren panxa en l'aire i Andreu, que pesava uns 90 quilos en canal, botà sobre la seva panxa.
Això va fer que les bessones llopis isqueren disparades agressiu. Estigueren a punt de fer saltar el pal que mantenia la boca oberta, la qual cosa haguera provocat una massacre. Afortunadament no va ser així, i les llopis, que malgrat la timidesa tenien un punt gore, van proposar ofegar-la a la piscina. Ajudats pels cambrers que tot el temps havien estat tement per la seva vida, la van clavar a la piscina i la van tindre davall de l'aigua, ajudats pels peus de ferro de les tauletes de marbre on se servia l'esmorzaret. Calgué subjetar-la fort perquè pegava cuetjades a l'aigua amb una cua que ningú sabia d'on havia eixit. Al remar, però, deixà de respirar i de moure's. Miguel s'atrevia a llevar-li el pal de la boca i a deslligar-la abans de fer-li embolir un litre de ginebra i tirar-la una altra vegada a la piscina per a simular un accident. Després arreplegaren els vestigis que pogueren quedar de la batalla i se n'anaren al cinema Ideal d'Andorra, on aquella vesprada posaven La teranyina diabòlica, una de terror. Guardaren l'entrada per tindre una coartada sòlida si els interrogava la policia. Aquell dia, que ells pensaven l'últim de les seues vides, dormiren plàcidament en un hotel i al dematí isqueren una altra volta de tornada cap a casa. A l'àrea de servei de l'autopista, on pararen a estirar les cames i esmorzar, van veure que a la televisió donaven l'estranya notícia que havien trobat un cocodril ofegat en un xalet d'Andorra i que ni la policia ni ningú no s'explicaven com podia haver arribat allà. Tots, mig endormiscats encara, es miraven i continuaven menjant-se el croissant o l'entrepà de truita de crelles que havien demanat.